A la primera de les seleccions de vins que moltbo.com us ha preparat hi trobareu un parell d'ampolles del vi Ètim Negre elaborat a la cooperativa de Falset amb denominació d'origen Montsant, elaborat bàsicament amb garnatxa negra i carinyena. O també hi trobareu un parell d'ampolles de Llàgrimes de tardor elaborat a la cooperativa de Bot amb garnatxa blanca. I finalment un parell d'ampolles d'Albert Alvera del celler Martí i Fabra, elaborat també amb garnatxa blanca i altres varietats, però amb denominació d'origen Empordà. A la següent selecció, a la número 2, hi podreu trobar un parell d'ampolles del Petit Caus, vi elaborat a la denominació d'origen Penedès. O un parell d'ampolles de l'Ònix Clàssic, elaborat a la vinícola del Priorat, de la denominació d'origen Priorat. I un parell d'ampolles de Llàgrimes de tardor negre, elaborat a la cooperativa de Bot, a la Terra Alta. A la tercera de les seleccions hi trobareu un parell d'ampolles de Galiu, elaborat per l'Olivera, en Macabeu, amb denominació d'origen Costers del Segre. I un parell d'ampolles de Soler Gibert Picapoll, elaborat a la denominació d'origen Pla de Bages. I per acabar aquesta selecció de vins blancs amb varietats autòctones, hi trobarem un parell d'ampolles del Vet i Noia, el Xarel·lo Clàssic. A la següent selecció hi trobarem un cava, el Pere Ventura, Brut Natura i Tresor, un gran cava elaborat a les caves Pere Ventura a Sant Sadurní d'Anoia. També hi trobarem la Medal 5 Merlots, elaborat per Masies d'Avinyó, a dins de la denominació d'origen Pla de Bages. I finalment un parell d'ampolles del Pissarres, del Costers del Priorat, a dins de la denominació d'origen Priorat. Uns grans vins clàssics, ja avui en dia. I finalment, a l'última de les seleccions, hi trobarem dues ampolles de l'Espelt Terres Negres, elaborat bàsicament amb carinyena. També hi trobarem un parell d'ampolles del Rogenc, un rosat excel·lent, elaborat pel celler Capafonts Ossó, amb denominació d'origen Montsant. I finalment, el Masia Carreras Blanc, un dels pocs vins, pràcticament l'únic comercial, elaborat amb carinyena blanca, dins de la denominació d'origen Empordà.